Ryanair ha cancel·lat per demà gairebé 400 vols a Alemanya, Suècia, Bèlgica i Irlanda per la vaga de 24 hores convocada pels seus pilots. Les cancel·lacions podrien augmentar si el sindicat de pilots d'Holanda s'afegeix a la vaga. Avui, de moment, aquí a l'aeroport de Palma, els vols de la companyia operaven amb normalitat. Per demà hi ha 12 vols cancel·lats a Son Sant Joan i 2 a l'aeroport d'Eivissa. Els pilots reclamen millores laborals i salarials, però Ryanair assegura que cobren un 30% més que a altres aerolínies de baix cost.